La parella de presumptes ciberdelinqüents contactava amb les seves víctimes a través de portals web de lloguer de pisos. Les fotos que exhibien corresponien a cases de les quals tenien les claus, ja que eren els encarregats de la neteja. Per donar més credibilitat a l'operació, ensenyaven en persona els habitatges als suposats futurs inquilins i els demanaven fiances que oscil·laven entre els 1.000 i els 1.500 euros. No era la primera vegada que aquesta parella cometia aquest delicte, que en aquesta ocasió podria acabar amb pena de presó. Una estafa poc corrent perquè realment la presència física implica que no és molt difícil de localitzar al final qui ha sigut el delinqüent, com és aquest cas. Les ciberestafes han crescut el darrer any un 35%. A partir del març, les més habituals són els falsos lloguers de pisos. El patró més utilitzat pels delinqüents és el phishing. El phishing és que dupliquen de forma global o de forma parcial una web que és legal i que permet fer reserves per internet. Llavors el que demanen és habitualment una fiança d'un 10-15% i amb això aconsegueixen estafes molt importants. Jo el que sempre recomano quan una persona va a llogar un habitatge és que li demani a la persona que li lloga que acrediti la propietat. Aquest 2018 s'han trobat els culpables de les estafes per internet en el 100% de les denúncies interposades a Eivissa. A partir del mes d'abril, tots aquells que vulguin donar d'alta un habitatge turístic a Formentera per aquesta temporada ho podran fer presentant la declaració responsable d'inici d'activitat. Així s'ha explicat avui a la jornada informativa en què han participat un gran nombre de veïnats. S'ha informat que cada propietari podrà llogar un màxim de 3 habitatges, exceptuant aquells que ja estaven donats d'alta anteriorment. Els nous habitatges que surtin al mercat hauran de tenir una antiguitat mínima de 5 anys. Si es pot aconseguir, serà una cosa positiva per Silla i per tots, perquè tindrem una seguretat que ara no tenim. Hi ha que limitar en pocs les places, però el que hi ha que es pugui legalitzar-se, que es legalitzi i que vagi endavant això. El que sigui regular, tot en qüestió de turisme i que sigui tot més just perquè tots els sectors estiguin bé,